A la riba nord del riu Liffey, i més concretament a Inisky, hi ha un edifici molt singular, sobretot per la seva icònica cúpula de color verd. És el complex judicial conegut com les Quatre Corts, The Four Courts en anglès i na Cara Cúrtsena en gaèlic, una pronunciació, la de la llengua irlandesa, molt coneguda entre els usuaris de la línia vermella del Luas, que hi té parada a la banda del darrere. El nom és molt descriptiu i és que hi ha quatre corts: la Suprema, la d'Apel·lació, l'Alta i la Dublin Circuit Court. Les obres de construcció de l'edifici, d'estil neoclàssic, van començar el 1776 sota les ordres de l'arquitecte Thomas Cooley, que a la seva mort, l'any 1784, fou reemplaçat per James Gandon, molt de moda en aquella època i essent la Custom House la seva obra més coneguda. A la façana principal, la que dona al Liffey, destaquen unes imponents columnes que recorden els temples grecs i romans, tot i que ara serveixen de xupluc a algun sense sostre. També hi ha patis entre els edificis, amb una gespa molt ben cuidada, tant a la banda de davant com a la del darrere, al costat de la parada del Luas. I a l'altra banda del traçat del tramvia hi ha la comissaria de la Garda de Brightwell amb la inscripció llatina Fiat Justitia Ruat Celum, és a dir, que es faci justícia encara que caigui al cel. De fet, no se sap si caurà al cel o no, però el que sí que sembla que hagi de caure és la part de sota de la cúpula, on gairebé sempre hi ha una bastida. A més, la cúpula s'ha descolorit una mica, fet que queda clarament reflectit veient les cúpules de la zona, sobretot la de l'església de la Immaculada Concepció, just a l'altra banda del Liffey. Tot i que l'edifici té un estil molt antic, de fa més de dos segles, als anys 60, al quadrant nord-oest, hi van afegir dues plantes d'una manera molt estralera, típic d'aquella època, que crea un fort contrast arquitectònic amb l'estil original de la planta baixa, malgrat que el color és força semblant.